A mi m'agradaria que els recursos dels valencians, humans, econòmics, materials, foren 100% gestionats pels valencians. I m'agradaria que les decisions que es prenen i les polítiques que s'adopten en este país les decidiren els mateixos valencians responent als nostres propis interessos. I això es materialitza a través d'una independència. Ja està, això és independentisme, no te cal fer més el cap. Dit això, la independència d'un territori o d'una nació no garanteix que el govern posterior o la manera d'organitzar-se posterior a aquesta independència vaig a anar bé per tots, com en qualsevol estat actual, perquè el govern pot tirar per un costat o pot tirar per un altre. Però jo considero que la independència és una qüestió d'acurtar la distància entre els òrgans de decisió i les persones sobre les que recauen aquestes decisions. És així de senzill, no n'hi ha més. Dit això, una volta assolida la independència d'una nació, pot esdevindre un país unitari centralista o descentralitzat, en diversa mesura, en diversos graus. Jo sóc del pensar que és convenient que hi hagi un alt grau de descentralització, d'acord a les realitats naturals i geogràfiques d'un territori, com ara les comarques naturals, d'acord als interessos econòmics i a cobrir serveis bàsics d'aquests grups humans comarcals o naturals d'un país, és el que jo pense. Perquè quan més prop estiga el que se decideix de les persones sobre les que recauen aquestes decisions, pense que és millor. Per tant, tots els que vos vinguen dient que això de l'independentisme és separar-nos i dividir-nos i que millor junts o no, com en una parella, no? Millor junts, home, si n'hi ha amor sí, però si no és no. Poden haver motius de desconnexió per qüestions afectives, materials, econòmiques, o de molta diferent naturalesa. I el millor, moltes vegades, és anar cada un pel seu costat i ja està. I anar cada un pel seu costat administrativament. En quant a la gestió, perquè un estat no és altra cosa, és la gestió d'un territori i de la vida quotidiana d'unes persones. Una independència no separa la gent físicament entre ella, no la enemista, ni molt menys. És que n'hi ha un altre model de gestió aplicat a un altre territori i punt i final, i ja està. Anem a ser tots igual d'amics que fins ara i no te tragaràs el mateix que no te tragaves i tindràs amistat en el mateix que tingués amistat. I el veuràs les mateixes vegades que el veuràs. O sigui que ni dividix ni unix, simplement és una qüestió d'administració, al meu entendre, més democràtica i més pròxima. Ja està.